Tot i que és aviat per treure conclusions, l'inici de pretemporada de l'Iversol Club Bàsquet Tarragona és més tranquil·litzador i il·lusionant per diversos motius. El primer i més obvi per guanyar el primer partit preparatiu per 104-92. Va ser contra el Benicarló, que tot i fer un canvi radical a la plantilla ve de ser un dels equips més destacats la temporada passada, l'Ep Plata. El Palau d'Esports ja es va deixar entreveure una bona química entre els que ja hi eren i els nouvinguts, que ja van agafant pes i assumint responsabilitats. Victòria amb un joc molt coral i anotació repartida. En aquest sentit, fins a 5 jugadors van registrar dobles figures amb més de 10 punts anotats. Cera, AJ, Christensen, Trissi i Usman Ondur. Un Usman que ha començat la temporada amb evolució física i tàctica notable. El senegalès es va sentir protagonista en un sistema de joc molt àgil, amb un moviment més ràpid de pilota i que dona opcions de tir tant a fora com, sobretot a dins, on es generen més espais. Ondur es va enfilar fins als 28 punts, una xifra molt a tenir en compte. Tot això acompanyat d'una gran anotació exterior amb jugadors amb molt d'encert, especialment en l'arrencada de partit. Bones notícies, perquè la temporada passada el CBD arrossegava un dèficit de puntuació important. L'única nota negativa de l'estrena va ser la lesió de Bowen Guidiol. L'interior es va luxar l'espatlla i des del club són cautelosos amb els pronòstics mèdics. Si més no, no hi ha hagut lesions associades i en aquests casos el retorn podria situar-se en un termini d'un mes i mig. Tan sols es perdria, doncs, alguna de les primeres jornades de la nova segona FEB.